Arriba moments a la vida que et planteges el sentit de tot plegat. I jo crec que no hi ha res pitjor que viure sense sentit. A mi la fe el que m'ha donat és sentit a la vida. Jo crec que la vida, l'objectiu final de la vida és lluitar cada dia per ser la millor persona que tu pots arribar a ser. Jo crec que amb això estarem d'acord tots. Quan vas al final, a la síntesi, tothom està d'acord que el sentit d'aquesta vida és lluitar cada dia per ser la millor persona que pots arribar a ser i ajudar els altres a ser feliços. Per això estem aquí. I jo crec que la fe a mi em dona tot això, em dona el camí de com fer-ho. Podria pensar fer-ho amb mi mateix, però no me'n sortiria. A mi la fe m'ha donat molt de sentit a la vida.